Les tecais d'infermeria són el motor de l'hospital. Sense elles no som ningú, sou les millors. A Medicina Interna sempre esteu al costat del pacient, cuidant-lo, ajudant-lo i sobretot detectant, abans que ningú, els problemes que poden sobrevindre al dia a dia. Sense vosaltres no podríem fer la nostra tasca. Gràcies. Bueno, para nosotros las TKI son nuestra mano derecha en la consulta, para nosotros sumamente importante. Saludos a todas. Per mi, la figura de la TKI és el meu suport, és el meu complement, és el referent de les persones que atenem a la unitat d'atenció intermèdia i Hospital de Dia. I per tu? Per mi són imprescindibles, els meus àngels de la guarda. Molt bé. Des del personal de neteja volem agrair al servei dels TKI la bona tasca que fan cada dia. I també volem posar en valor la bona comunicació que tenim entre els dos col·lectius. Les TKIs de consultes externes se n'encarreguen d'organitzar els dispensaris, donar suport a tots els professionals. També volem posar en valor el tracte proper i professional, contribueixen a oferir una atenció de qualitat i a fer que els usuaris se sentin acompanyats en tot moment. El Dia del Tècnic en Cures Auxiliars d'Infermeria no és avui, és tots els dies de l'any.